L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha manifestat la seva indignació davant el repartiment dels ajuts de la Diputació de Barcelona als municipis afectats per la ventada del passat desembre. L'organisme supralocal ha atorgat a la ciutat 94.205 euros, mentre ha concedit ajuts molt superiors, segons Ballart, a municipis que van resultar menys afectats, com ara Matadepera, Castellar del Vallès, Sentmenat i Sabadell. L'alcalde ha denunciat la manca de rigor de la Diputació de Barcelona a l'hora de repartir els diners públics. En aquest sentit, l'Ajuntament de Terrassa ja ha reclamat a la Diputació que revisi el repartiment dels ajuts. Ballart creu que la Diputació ha d'explicar com ha fet aquest repartiment i que expliqui quins criteris ha seguit i quines dades ha utilitzat. El consistori va enviar una valoració dels danys que puja a 2,2 milions, dels quals gairebé mig milió correspon a danys públics a l'àmbit forestal. Segons converses telefòniques mantingudes entre el personal de totes dues administracions, la Diputació només va tenir en compte per la seva valoració un ofici signat per l'alcalde de Terrassa anterior a la valoració del 23 de desembre, en què s'explicava la situació de Terrassa, amb més de 118.000 arbres caiguts, i es demanava suport tècnic i econòmic per fer front a la situació. Per tot això, l'alcalde de Terrassa ha dit que és de justícia que la Diputació rectifiqui i revisi el repartiment dels ajuts. Assegura que si hi ha hagut errors en el procediment, encara estan a temps d'esmenar-los i, si no, cal que justifiquin per què els ajuts no són proporcionals als danys patits pels diferents municipis. Terrassa ha rebut un dels premis de la primera edició de Municipis amb Europa. És una iniciativa de la Diputació de Barcelona que reconeix la trajectòria europeista dels municipis i entitats de caràcter municipalista de la demarcació. En aquesta distinció es vol posar en valor la tasca que es desenvolupa a escala local per donar a conèixer les oportunitats que ofereix Europa als municipis de Barcelona i a la ciutadania. Els guardons atorgats per l'ens supramunicipal han estat un primer premi, que ha estat per l'Ajuntament de Vilafranca del Penedès, i dues mencions d'honor, una per Terrassa i una altra per Sant Cugat del Vallès. L'Ajuntament de Terrassa disposa d'un servei de relacions europees i internacionals que treballa per apropar el procés d'integració europea a la ciutat, incentivant la seva participació i posicionament a l'escena internacional, a través de programes i iniciatives comunitàries i fomentant les relacions amb organismes europeus internacionals. A més, la ciutat manté des de fa anys un compromís europeista i internacionalitzador que li ha permès optar un ampli ventall de beneficis, l'accés als fons europeus i l'intercanvi d'experiències a través dels diferents contactes dins i fora de la Unió Europea. En aquesta línia, l'Ajuntament de Terrassa treballa conjuntament amb altres actors del territori per impulsar projectes i obtenir finançament europeu i per tenir una major presència i participació en el debat i presa de decisions del procés de construcció europea, participant en plataformes, xarxes europees i fòrums internacionals. Pel que fa a la comunicació i la sensibilització ciutadana, destaca l'organització de diverses activitats per apropar el procés d'integració europea a la ciutadania. El Dia d'Europa, els cursos d'estiu sobre la Unió Europea, conferències i taules rodones al voltant de l'any europeu i d'altres temàtiques d'interès actual per als experts de la comunitat. Terrassa en Comú proposa una rebaixa mínima d'entre un 30 i un 40% al sou dels càrrecs públics amb responsabilitat de govern i els càrrecs de lliure designació. De la mateixa manera, vol limitar els mandats dels càrrecs electes i evitar les dinàmiques anomenades de portes giratòries. Així ho diu en el compromís ètic que l'alcaldable de la formació, Xavi Matilla, ha signat públicament el Raval de Montserrat. Aquest text, que signaran també totes les persones que participin a la candidatura, fa especial èmfasi en la transparència en sous, càrrecs i decisions. Per a Terrassa en Comú és fonamental que els ciutadans puguin rendir comptes a les institucions públiques i que la política recuperi una normalitat, diuen, que havia perdut. El compromís ètic que presentem avui té una clara voluntat i un objectiu final, que és aconseguir retornar la política institucional a la seva normalitat. Creiem que és imprescindible recuperar l'ètica per fer de la política institucional un fet normal i que, per tant, la realitat i la política tornin a caminar juntes. Terrassa en Comú considera decisives les properes eleccions municipals per evitar que els propers anys siguin, segons han dit, de paràlisi i estancament.
Aquestes són les mones de Pasqua elaborades pels alumnes de segon de cuina de l'Institut Cavall Bernat. Aquest detall per ell mateix ja seria suficient perquè aquests pastissos fossin especials, però és que a més estan elaborats amb productes ecològics i de comerç just de l'ONG Alternativa 3. Alternativa 3 ens va dir a veure si volíem participar i nosaltres com a escola de cuina amb els alumnes bueno, vam dir pues, bueno, és una bona opció, vull dir que mentre sigui fer el pa de pessic i la mona també els ensenyem, és una pràctica i dintre d'aquesta pràctica pues, entrem dintre el concurs. Sucre de canya, cacau i xocolata són els productes estrella per elaborar aquests dolços tan tradicionals d'aquestes dates, però Alternativa 3 elabora kits al gust del consumidor. Bé, enviem llavors el producte en lots del que es necessita per tal de produir la mona, o bé els hi diem el llistat de botigues que té al voltant per tal d'anar a buscar el producte. Sota la supervisió de la professora de cuina i pastisseria Mireia Sans de l'Escola d'Hostaleria Mossèn Homs, aquests alumnes han preparat les mones seguint una recepta clàssica. Els hi ha servit com a pràctica i també per participar en el 6è concurs de mones de Pasqua ecològiques i de comerç just que convoca aquesta ONG. A mi sí que m'ha agradat la pràctica perquè penso que està bé que toquem una mica de tots els temes i ja que estem fent pastisseria doncs és apropiat per l'època fer la pràctica i a part doncs, que aprenem a fer les diferents elaboracions com la crema de mantega, el rovell fos i doncs, a muntar la mona sobretot que no ho havíem fet mai encara. Aquests alumnes no són els únics que poden participar al concurs. Qualsevol persona des de qualsevol punt del planeta ho pot fer. Només cal enviar una fotografia del pastís amb els productes de comerç just que s'hagin utilitzat per correu electrònic abans del 15 d'abril. Entre totes les imatges rebudes s'atorgaran 3 premis, 3 lots de productes de comerç just valorats en 100 euros. El nedador del Club Natació Terrassa, Albert Puig, ha acabat la seva participació al Campionat d'Espanya Open Absolut amb una bona collita de medalles, 3 en total, 2 plates en el 100 braça i 200 estils, la seva distància preferida, i bronze en els 200 metres lliures. Els temps que ha firmat Puig no li asseguren encara la seva presència al Mundial pel que fa als 200 estils, però sí en el relleu dels 200 lliures. El natació ha obtingut en el campionat disputat a Màlaga, a més, 2 medalles en l'apartat masculí. Els bronzes de Juan Francisco Segura en els 50 esquenes i Héctor Montiagudo en els 50 braça. Pel que fa a les noies, Carla Campo ha nedat 2 finals. Els 200 papallona va acabar en 8a posició, mentre que en els 100 papallona va arribar a 7a. Per a la seva banda, Carmen Herrero va acabar 6a en la final dels 50 lliures. L'Esfèric viu un moment dolç i així ho demostra la 5a posició que ocupa l'Hockey Lliga, la millor classificació de la temporada. Aquest cap de setmana, les noies de Jordi Calafell han derrotat amb relativa comoditat el Santa Maria del Pilar, al pavelló de l'Esfèric, per 5-3. La xilena Panxa Portes està clau per encarrilar el partit marcant els 2 gols de les terrassenques a la primera meitat. Al segon temps, el 3-0 transformat per Francisca Donoso semblava sentenciar el maig definitivament. Però el conjunt madrileny no ha baixat els braços i Laura Peñaló ha retallat distància situant el 3-1 a l'electrònic. L'Esfèric ha pogut ampliar distàncies, encara que el Santa Maria del Pilar s'ha aferrat al partit i ha aconseguit posar-se 4-3 poc abans del final. Un últim gol de Donoso certificava la victòria de l'Esfèric. Sí, molt content. La veritat és que sí, era un partit difícil perquè és un rival doncs, que està baix. Jo crec que nosaltres som un equip que ens motiva molt més, jo crec que com a tots, però especialment aquest jugar contra gent que està dalt. Els punts que portem pràcticament tots els hem aconseguit contra rivals que estan entre el primer i el quart. I avui era un partit difícil a casa, que a més no acabem de jugar bé i l'hem tirat endavant. I això ens ajuda molt a continuar lluitant entre la 6a i la 5a posició, que crec que és una molt bona posició. L'Esfèric és 5è amb 23 punts, els mateixos que el Mataró. La quarta plaça, que ocupa el Gijón, però ja queda més lluny, a 12 punts.
La Junta Directiva de la Reial Federació Espanyola d'Hoquei ha decidit aquest dimarts que la Final Four de la Divisió d'Honor Masculina i Femenina l'organitzarà el Club Egara, al cap de setmana del 2 i 3 de maig. Aquest serà el segon any que la Lliga Masculina es decideix en aquest format de final a 4. La temporada passada, en la seva primera edició, el Polo es va emportar la Lliga en derrotar en la gran final al Club Egara en la tanda de shootouts en una competició disputada a les instal·lacions del conjunt barceloní. La principal novetat d'enguany és que per primera vegada la Lliga Femenina es decidirà en format Final Four. En aquesta competició, l'actual campió de Lliga és el Club de Campo, que va derrotar la Real Societat en la final dels play-offs disputada la temporada passada. En competició masculina ja coneixem els quatre equips participants: Polo, Club de Campo, Club Egara i l'Atlètic de Terrassa. En competició femenina, Club de Campo i Polo ja estan classificats, mentre que Real Societat, Taburiente, Club Egara i San Pablo Valdeluz es jugaran les dues places restants en les tres darreres jornades de Lliga. Dissabte 2 de maig es disputaran les semifinals i el dia següent, diumenge dia 3, es jugaran les finals de les dues competicions. L'Atlètic de Terrassa Hockey Club ha estat rebut aquest dimarts al migdia amb tots els honors al Saló de Sessions de l'Ajuntament de Terrassa. L'entitat, encapçalada pel seu president, Josep Maria Biosca, juntament amb jugadors, tècnics i directius, ha ofert la Copa del Rei que van aconseguir ara fa dues setmanes davant la seva afició. El president de l'Atlètic ha tingut un especial record per a l'entrenador del primer equip, Roger Pallarols. Em sap greu que no hi hagi l'entrenador, perquè jo amb ell el faig culpable de l'èxit, no? Perquè és ell qui va renovar l'equip, el va fer nou i ha convertit aquests, els que ens acompanyen avui, doncs un equip guanyador, no? Vull dir que estem molt contents i, per tant, per mi, com a president de l'Atlètic, és un orgull estar aquí una vegada més amb una copa oferida a la ciutat de Terrassa. Va ser un plaer i va ser també un orgull poder compartir, doncs, aquest èxit esportiu que jo crec que pràcticament a tota la ciutat, doncs ens va fer sentir-nos orgullosos de la ciutat, sentir-nos orgullosos també de l'esport i sentir-nos molt orgullosos de l'hoquei i del Club Atlètic. La que va aconseguir el passat 15 de març és la 15a Copa del Rei del seu palmarès, després de derrotar a la final el Reial Club de Polo. El PAP 2 de la Rambla del Celler va acollir la inauguració de l'Europeu de Botxa, on les 23 seleccions participants van anar entrant davant l'ovació del públic assistent. La delegació espanyola va ser l'encarregada de tancar la desfilada. Sant Cugat ja té experiència en acollir campionats d'esports adaptats amb la Copa Intercontinental de Futbol 7 l'estiu del 2013, però aquest europeu és un repte organitzatiu ben diferent. Doncs primer de tot suposa un repte de nivell de saber si tenim la ciutat realment adaptada o no, perquè tants esportistes amb cadires de rodes significa que has de tenir voreres, has de tenir els hotels, les instal·lacions, tot adaptat. Per tant, significa com un test. Un centenar de voluntaris i els organitzadors de la Federació Catalana de Paralítics Cerebrals són els màxims responsables que l'esdeveniment tingui èxit i que segueixi aquest rumb durant els 4 dies del campionat. Diu molt que la gent vulgui venir aquí, diu molt que Catalunya, a part de tenir bons esportistes, ens estem especialitzant en ser grans organitzadors d'events. La parella de ball, formada per Nassim El Havas i Nayara Palazón, van fer gaudir els assistents amb la seva actuació. També els bastoners de Sant Cugat, que van demostrar les seves habilitats sobre el parquet del PAP 2 amb el seu ball. La inauguració es va tancar amb el grup de percussió Carabassà. L'Europeu de Botxa ha començat aquest matí i finalitza dissabte, i que convertirà en Sant Cugat en l'epicentre de la botxa continental. El Club Horitzó, fundat el 1994 a Rubí, és un dels referents vallesans de l'esport adaptat. Gairebé un miler de persones han passat per les files d'aquest club itinerant que treballa en totes les poblacions del Vallès Occidental en diverses modalitats esportives. Del conjunt destaquen els entrenaments de bòquia, que a Terrassa es fan 2 cops per setmana a les instal·lacions que Prodis té al carrer Pau Marçal. El José i el Fran competeixen a la categoria BC3 del Campionat Català d'Esport Adaptat. El funcionament bàsic de la bòquia seria molt semblant a la petanca, però no utilitzem mai més aquesta paraula de la petanca, perquè és una cosa que en el món de la bòquia no agrada gaire comparar amb una petanca, perquè l'esport de la bòquia és un esport molt competitiu, és un esport que realment, doncs, està molt arrelat a l'esport amb
paràlisi cerebral o a l'esport adaptat, i llavors com a professional que és i com a moltes categories que té, doncs comparar-lo a la petanca potser seria una mica pejoratiu, no? El que es fa és tirar una bola blanca i automàticament les persones que van amb boles vermelles tiren una primera bola i les persones que van amb bola blava en tiren una altra. A partir d'aquí sempre tira la persona que més allunyada està d'aquesta bola blanca. I després hi ha tot un seguit de normes i de reglaments que, tot i ser un esport adaptat, són molt... són unes normes molt, molt exigents i fan d'aquest joc doncs, un joc molt, molt professional. No? Hi ha gent que potser aquestes pilotes les llança amb la mà o fins i tot amb el peu, si tenen una mobilitat més àmplia, i en el nostre cas el que fem doncs, és a través de nosaltres, que som els assistents, i amb l'ajuda de les canaletes, que són aquests aparells que veieu aquí al darrere, és com nosaltres tirem les boles. El que treballem nosaltres molt és el vincle amb els jugadors, perquè realment nosaltres som una eina més a dins del camp, ja veurem després el funcionament, però som una eina més i llavors el que hem de treballar sobretot és el vincle amb el jugador i a partir d'aquí doncs, anar millorant, anar jugant, anar fent partits i aquest és el procediment que nosaltres normalment utilitzem amb els jugadors. El fet de tenir un esport, el fet de tenir una dinàmica cada setmana de venir a entrenar, el que fa d'alguna manera doncs, és que ells sobretot puguin competir, es puguin relacionar amb l'esport com ho faria qualsevol altra persona i és una via més de normalització com qualsevol altra. L'agenda cultural del cap de setmana a Terrassa ha estat marcada per l'inici del cicle Escenes Locals. El Centre Cívic President Macià ha acollit diumenge l'obra 25 de gener sota la direcció d'Eloi Falguera. Fins al 27 de juny, 15 companyies amateurs terrassenques representaran 16 espectacles a diferents equipaments de la ciutat. Precisament l'objectiu del cicle és apropar les arts escèniques a llocs on no s'acostumen a representar, descentralitzar l'oferta cultural i impulsar els grups de teatre vocacional. Escenes Locals compta amb un pressupost de 10.800 euros i l'any passat hi van assistir 3.700 espectadors. El mateix diumenge ha tingut lloc a l'Auditori Municipal un nou concert del cicle de concerts del Conservatori, en aquest cas de l'Orquestra de Terrassa i l'Orquestra de Cambra de Sabadell. Totes dues formacions s'han unit per afrontar un repertori romàntic per a orquestra de corda sota la batuta del director Jordi Montoliu. La colla del Drac Baluc Castarot i Diables de Canaurell ha celebrat aquest passat cap de setmana la segona diada de la colla, que commemora el cinquè aniversari de la reactivació de l'entitat l'any 2010. A més dels anfitrions, a la celebració hi han participat les colles del Bitxo de Torrent Mitxer, de Terrassa, i el Gall i els Diables de Ripoll. Un dels actes més destacats ha estat una tabalada conjunta de les tres colles, dissabte a la nit, juntament amb una exhibició de malabars de foc. El punt final ha estat la Plaça de Foc, un espectacle pirotècnic amb les exhibicions i lluïments dels participants a la diada. Just abans, una cercavila encapçalada per les bèsties, acompanyades dels tabals, amb sortida i arribada a la plaça del Progrés, ha recorregut els carrers del barri i del centre de la ciutat. I al matí l'entitat també ha organitzat diversos actes, tallers i animació infantil a l'era del Parc de Sant Jordi. D'altra banda, els Diables de Canaurell han aprofitat la segona diada per donar inici a la commemoració del cinquè aniversari de la reactivació de la colla. Els actes s'allargaran fins al segon cap de setmana de juny, coincidint amb la Festa Major de Canaurell.